Estem amb l'Ada Colau. Us la vull presentar. Ella és fundadora i portaveu de la plataforma Prou Hipoteques. Ja fa temps que vam parlar amb ella i malauradament hem de tornar a parlar perquè és un tema que no passa de moda. Ara, Ada, perquè heu tot un llibre. Suposo que és un llibre que intenta explicar d'una manera senzilla a molta gent eh, que està perduda en aquest món de les hipoteques i dels desnonaments que és el que ha passat amb tots nosaltres, oi? Exacte. Bueno, el llibre que es diu Vides Hipotecades té bàsicament un doble objectiu. D'una banda és informatiu i de denúncia i té una primera part on s'explica la problemàtica, no només de les hipoteques, sinó en general del tema de l'habitatge, no? com, com s'ha considerat en aquest país l'habitatge com un bé d'inversió en lloc de com un bé d'ús, no? que serveixi per viure. No? I, bueno, I les responsabilitats d'això i totes les conseqüències nefastes, sobretot amb les execucions hipotecàries, que ja afecten a més de 350.000 famílies a tot l'estat des de que va començar la crisi. Però després d'una altra segona part molt important al llibre, que és la part positiva, no? que és que davant d'això la gent, lluny de resignar-se, doncs, ha reaccionat, ha nascut un moviment com és la plataforma Afectats per la Hipoteca, després del 15M i moltes altres coses, no? cada cop hi ha més gent que es mobilitza, s'han aconseguit aturar més de 200 desnonaments, s'han aconseguit negociar desenes de en pagament, s'està aconseguint que l'administració, tant local com autonòmica com estatal, comenci a reaccionar, o sigui que a poc a poc anem, anem aconseguint coses. No? I finalment el llibre acaba amb uns consells pràctics, o sigui s'explica més o menys el que és el procediment bàsic judicial, quines són les seves fases, i quina, quines són les coses que pot fer la persona en cada moment per negociar amb l'entitat financera, per retrasar el procediment judicial, etc. Imagino que moltíssimes persones s'han apropat a la plataforma demanant ajuda, consell, informació, perquè estaven realment perduts i perquè són pares de família que han de tirar endavant i que es troben que marx... han de marxar de casa. Eh? Sí, sí, exacte. Nosaltres, de les primeres tasques que ha hagut de fer la plataforma és, sobretot, informativa, perquè hem vist que hi havia una desinformació total que, és de, de fet, crida l'atenció i, de fet, és escandalós no?, que una cosa tan necessària com accedir a un habitatge s'hagi fet a través d'una hipoteca que que era un producte desconegut per la major part de les persones que el signaven i que ningú sabia, pràcticament ningú sabia què és el que podia passar si deixava de pagar. No? I per tant, a més, els, les entitats financeres ens hem anat trobant que jugaven molt amb aquesta desinformació i n'abusaven. De fet, en molts casos, doncs, amenacen a les persones de si deixes de pagar, et trauran els fills o t'enviarem a la policia. I clar, el primer que fem a la plataforma és tranquil·litzar la gent i dir-los bueno, això té un procediment que dura més o menys un any i mig o dos de mitja, per tant, no et poden venir a fer fora d'un dia per l'altre, no pot aparèixer la policia de nit casa teva, ningú va a la presó per no pagar la hipoteca, que això és també molt important de saber, no? i per tant, sobretot, abans que res, molta calma, no? i és una de les primeres tasques que hem de fer, tranquil·litzar la gent. Uh -huh. Tranquil·litzar la gent i després intentar, eh, entre tots, fer coses. Eh, fa un temps va, vam fer una entrevista amb tu, la parlàvem simplement de la plataforma, i a mi m'ha fet molta il·lusió perquè la, la idea la, vostra era eh, sortir al carrer, donar-vos a conèixer, que la gent sàpigués que existeix aquesta plataforma que, que pot ajudar a les famílies que, que es troben en problemes, i hem vist com la, plataforma, heu sortit a la superfície, els mitjans de comunicació ens he fet ressò de tots aquests moviments que heu fet eh, a la porta de moltes vivendes, posant-vos allà al davant i dient aquesta família no se la pot fer fora. No? Eh, és una bona mostra de que entre tots podem fer canviar cosetes. No? I tant, i tant. Així és segur que el més important que està fent la plataforma Afectats per la Hipoteca és demostrar que si ens ajuntem, efectivament, podem canviar les coses. Una de les coses també que nosaltres sempre repetim és si et resignes i et quedes a casa, segur que ho tens tot perdut. En canvi, si et mous, pots aconseguir alguna cosa. No? Això ja ho estem demostrant a més, amb la pràctica diària. I, de fet, clar, la part més visible és quan ens fiquem davant d'un edifici per aturar un desonament, no? que és la part més, així més espectacular. Però abans d'aquest moment i després d'aquest moment no parem de fer coses. O sigui, abans d'arribar a aquest extrem, nosaltres negociem amb les entitats, parlem amb serveis socials, amb les oficines d'habitatge... O sigui, intentem per totes les vies que hi existeixen, judicials, administratives, aturar el desonament i arribar a acords més estables. Quan això fracassa és quan ens veiem obligats a aturar el desonament i utilitzem aquest moviment de visibilitat per seguir pressionant pressionant encara més l'entitat financera i a l'administració. Hi ha un objectiu que vosaltres teníeu, m'ho explicaves fa un temps, volem canviar la llei, és a dir, que una persona que deixi de, de, de pagar hipoteca perquè no pot fer front al pagament mensual, eh, si dona el seu pis i se'n va, que quedi llavors el deute resolt i ja no tingui aquesta eh, no, tara de, per, tot, per la resta de la seva vida d'impagador. No? Exacte. Això no s'ha canviat de moment. Encara no s'ha canviat però hem avançat. O sigui, quan vam començar la dació pagament era un terme desconegut, ningú sabia què significava, hi havia un desconeixement total de la problemàtica. Avui en dia la dació pagament s'ha convertit en un clan popular i de fet és significatiu que encara que el Partit Popular i el Partit Socialista han boicotejat aquesta mesura en el Congrés, però recentment el govern del Partit Popular ha, ha aprovat un reial decret que obria la porta, realment no obria la porta, però almenys nominalment feia referència a la dacció en pagament. Això vol dir que realment se'n dóna en compte que la presó social cada dia és més gran, ja no és només la gent afectada qui està demanant aquest canvi, són totes les entitats socials i sindicals, són des de la mateixa administració i des de la justícia, hi ha molts jutges que estan aprovant sentències pioneres que estan donant la raó a la gent afectada i que impedeixen el cobrament d'aquests deutes injustos. Per tant, realment hi ha un clam popular i el govern s'està quedant sol amb les entitats financeres i de fet una de les culminacions d'això serà ara, que a partir del mes d'abril finalment podem començar la recollida de signatures de la iniciativa legislativa popular, que fa molt de temps que volíem començar i ara finalment comença el mes d'abril i començarem a recollir signatures a totes les places als carrers per portar aquestes mesures al Congrés, però avalades per milions de signatures. I pensem que cap govern que vulgui mantenir-se amb una certa legitimitat governant pot ignorar la voluntat de milions de ciutadans. Alguna cosa potser veiem que canvia arran de les accions que fa la Plataforma per la Hipoteca. A quantes persones que algú que heu ajudat? Doncs no tenim una estadística tancada, però són, són milers, o sigui, perquè tenim l'enquesta de més de 7.000 persones i després en, el moviment ha crescut amb moltíssima velocitat, cada dia s'estan generant plataformes noves a diferents poblacions, ja n'hi ha prop de 80 a tot l'estat, en la major part de Catalunya, que és on va néixer el moviment, o sigui que realment el moviment creix dia a dia i cada cop mobilitza més gent, o sigui que som molta gent i encara serem més. Bueno, tot això queda recollit en aquest llibre, eh? en aquest llibre que és Vides hipotecades, malauradament la vida de molta gent eh? s'escriu amb aquest titular avui dia, Vides hipotecades, pensem que podem fer coses, la plataforma, l'Ada i tots els que formeu part ho vau pensar i esteu tirant endavant amb ella. Moltíssimes gràcies, molta, molta sort, la necessitem tots això que sí. Sí, sí, moltes gràcies.